Benvinguts al Pla de la Garsa, un dels establiments emblemàtics de Barcelona. Aquest restaurant està en un local històric, un local que es va edificar cap al 1780 i que la part de darrere, la part que està darrere de la barra, és el pati de la Bona Sort. És un dels hostals més antics que es conserven del que va ser el Born reconstruït, i allò era un punt de sortida de les diligències i de les carretes, dels viatgers, de les sortides, de les portes de sortida de Barcelona. Per això es va fer allà l'hostal i per això es va fer la església aquella cantonada entre el carrer Carders i el carrer Montcada. Nosaltres, en realitat, seríem la part de les quadres. Aquí darrere meu està el pou, que era la part dels cavalls, la part, diguem, menys noble de l'establiment de l'hostal. A principis del segle XX, això es va reconvertir en una bodegueta de vins a granel, hi havia una font, la gent encara molt gran del barri recorda que venien aquí a buscar els vins, les senyores que portaven aquest comerç els deixaven entrar, agafar aigua de la font. Després, a l'any 78, els germans Soler Sugranyes es queden al local i el reconverteixen en un restaurant ja amb un aire retro, que és el que hem mantingut fins ara, i respectant elements patrimonials com era el pou que hi havia, com eren pedres d'una pedra de molí que van trobar, algunes pedres que van trobar per sota del que és el terra. Van fer el terra, que és molt característic, amb les pedres litogràfiques que van trobar en una impremta, i es va fer famós perquè servien embotits, patés i sobretot formatges que molts d'ells es portaven de França, quan aquí era molt difícil trobar formatges de qualitat. A més, el barri en aquells anys es va, diguem, popularitzar, el Born, que ja havia entrat en una fase una mica de decadència, perquè es va obrir la Sala Celeste. És tota aquella generació que a finals dels anys 70 és una generació, diguem, molt canalla, és al final del franquisme, és l'inici de la democràcia. Els principis de la Sala Celeste marquen un moment, jo crec que històric, a la ciutat de Barcelona. I el Pla de la Garsa és un local també emblemàtic amb aquest aspecte. De fet, molta gent ve al restaurant, entra aquí com si fos casa seva, perquè en aquells anys, quan érem molt joves, i parlo de gent que estaran a la generació dels que ara estaran als 70s o arriben als 70s, aquí havien fet totes les festes abans d'anar cap al Celeste. Després el barri va patir una mica de degradació i potser el Pla de la Garsa és un dels restaurants que s'ha mantingut, el Born ha mantingut el caràcter que tenia i hem d'alguna manera intentat que la seva identitat sigui, si no exactament la mateixa, que no hagi perdut el seu caràcter. L'any 2014, entre Ignasi Soler Sugranyes, que és el propietari, que va muntar, que va donar aquí el que és el caràcter del local, es jubila, i el meu fill, el Pol Torres, estava treballant amb ells, amic de la família, des de petits, i vam tenir l'ocasió d'agafar el relleu, que per nosaltres és un honor. Amb aquesta nova etapa del Pla de la Garsa, el que és la decoració, el que és el caràcter, s'ha mantingut tot tal com estava, o ho hem intentat així. I amb el que és el tema cuina, hem volgut també no canviar masses coses, és a dir, d'alguna manera els embotits, els patés i els formatges són el nostre ADN, és la nostra senya d'identitat, però hem volgut incorporar també molta més cuina. Aquí darrere està el Mercat de Santa Caterina. Hem volgut incorporar plats de peix, plats de carns, que potser abans no se servien tant. Jo crec que amb això, qui hagi vingut sempre o durant tots aquests anys, ara fa 40 anys que es va obrir el Pla de la Garsa,
i sigui client habitual, trobarà que no li falta res del que hi havia i que potser el que té és una mica més d'oferta. Oferta també que es pot picar, plats per compartir, una mica més dins d'aquesta idea que no vulgui allò fer un primer i un segon, pugui posar a la taula coses per provar diferents plats, sempre inspirats en el que és la cuina catalana. Nosaltres creiem que hi ha que tenir molt respecte per la tradició i pel millor producte. Us convido a passar quan vulgueu, a veure's, a conèixer-nos, els que no ens conegueu, al Pla de la Garsa. Nosaltres obrim només als vespres i també podeu venir en grups, tenim una sala per grups i estem al carrer Assaona 2, número 13. El carrer Assaona 2 és un carrer peatonal que té molt d'encant, que queda entre el que és el creuament de Comerç Princesa i el carrer Montcada. Us encantarà.